Els cribatges massius duts a terme la setmana passada a 3 municipis de la província de Girona han detectat un total de 45 casos positius asimptomàtics que ja s'han aïllat seguint els protocols marcats en aquestes situacions. Al municipi on més se n'han detectat ha estat Roses, amb un total de 23 positius entre les 1.298 persones que es van fer l'automostra. En segon lloc hi trobem Lloret de Mar, on s'han detectat 14 casos positius entre les 1.119 mostres recollides en el cribatge, mentre que a Tossa de Mar s'han detectat 8 positius entre les 485 persones que es van fer la prova. Els resultats obtinguts en el cribatge dut a terme a Roses els dies 5 i 6 de maig estan dins els valors normals que es solen detectar en aquest tipus de proves. En aquest cas, per al que es diuen des del Departament de Sanitat, que són els que tenen cribatges a diferents municipis, és una taxa normal, estem parlant d'un 1,5, un 2% de la gent que ha vingut a fer aquesta automostra i per tant estaria dins dels valors normals de trobar aquestes persones que són sense cap mena de símptoma, que són persones asimptomàtiques. La tria dels municipis on es duen a terme els cribatges segueix estrictament criteris epidemiològics, índexs que aquesta setmana encara són molt elevats a Roses, o la darrera actualització d'aquest dimarts a 2:15 del matí situava l'índex de risc al municipi en 988,98 punts, la taxa de reproducció en 1,31 punts i un total de 89 casos positius detectats en PCR els darrers 7 dies, unes dades molt negatives que fan que la setmana vinent es torni a repetir el cribatge massiu amb automostra al municipi. I això fa doncs, que aquesta setmana tinguem una reunió amb el Departament de Sanitat, amb Girona, i que creiem que hi haurà la possibilitat de que de cares a la setmana vinent puguem fer un nou cribatge en el nostre municipi. Les dades Covid dels centres educatius del municipi tampoc són gaire bones i aquesta setmana hi ha 12 grups classe confinats amb un total de 21 casos positius detectats entre alumnes, personal docent i administratiu.